Hola, com anem? Tot bé? Espero que sí. Avui us vull parlar sobre com aprofitar els moments morts. Què són els moments morts? Ara en parlarem i espero que sigui útil. Si us agraden aquests vídeos podeu deixar un m'agrada, deixar un comentari, us podeu subscriure i compartir-los amb persones que penseu que li poden ser útils. També us podeu fer Patreons i si us feu Patreons, de fet, trobareu les transcripcions del podcast, ja n'hi ha 50. I res, també em podeu així donar suport, d'acord? Vinga, doncs comencem. Som-hi! Què són els moments morts? Són moments en què realment no estem fent res a nivell mental, sinó que potser estem fent coses amb les mans o estem caminant, i són moments en què realment tindríem temps per fer coses amb el cervell, diguem-ne, a nivell racional, però no ho estem fent. Llavors, un moment mort podria ser si, per exemple, has d'esperar el bus o, per exemple, vas al supermercat. Seria un moment així que dius, realment estic fent coses, però potser estic només esperant el bus o el tren o... Sí, fent una cosa així. O, per exemple, ets a l'aeroport esperant que arribi l'avió o que surti l'avió. Són moments aquests que dius, realment estic a l'Instagram o estic sense fer res i podries aprofitar aquests moments morts per aprendre català, per exemple, o aprendre altres idiomes. Com ho pots fer? Jo això ho faig molt per aprendre suec i ara també per aprendre suís-alemany. Em poso un podcast i escolto Input Comprensible. On pots trobar Input Comprensible en català? En aquest canal, per exemple, però també si t'agraden els podcasts, també tinc un podcast per aprendre català. I, per exemple, si estàs esperant el bus, pots posar-te un episodi del podcast. Són episodis curts, així que si tens 10 minutets, ja en pots escoltar un, per exemple. I no només amb el meu podcast, i no només amb el català, ho pots fer en qualsevol idioma. I penso que és una manera molt intel·ligent de fer servir aquests moments morts, aquests temps morts, que realment no serveixen per res. Que de vegades també està bé no fer res, eh? De vegades dius, ara m'he estressat tot el dia, tampoc sóc una màquina, tampoc tinc ganes d'estar tot el dia fent coses productives, però si dius, no, és que ara realment m'estic avorrint, no estic fent res de profit, no estic fent res, doncs mira, aquests 10 minuts que hauria estat aquí esperant el bus, espero el bus, però em poso un episodi del podcast. I també així et sents bé, perquè dius, mira, he aprofitat el temps, saps? I això està bé. I jo ho faig molt, doncs, quan vaig al supermercat o quan estic, per exemple, cuinant. I també t'ajuda, per exemple, si és un podcast que t'agrada i no t'agrada cuinar, per exemple, pots dir, quan cuino, escolto el podcast i així es crea com aquesta connexió al cervell i ja no et fa tanta mandra cuinar i és un, ara escoltarem el podcast i cuinarem, o cuino i escolto el podcast. I a mi això em va passar molt, a mi no m'agradava gaire anar amb cotxe. Jo quan vaig de copilot, o sigui, quan no condueixo, amb la meva parella ens posem un audiollibre i així anar en cotxe s'ha convertit en una cosa que m'agrada, perquè realment dic, que bé, escoltarem l'audiollibre, que és com una sèrie, però auditiva, diguem-ne, o com un llibre, però auditiu. I això està bé, perquè, per exemple, si vas molt amb cotxe, realment pots aprofitar molt bé el temps si, per exemple, o escoltes música que t'agrada, o en l'idioma que estàs aprenent, o el que sigui. Vull dir que és una manera d'utilitzar un temps que, si no, entre cometes, es perd. El que passa que anant amb cotxe has d'anar molt amb compte perquè, per exemple, jo, si condueixo jo, prefereixo no escoltar cap audiollibre perquè jo tinc tendència a imaginar-me les coses a nivell visual. Llavors, clar, evidentment seria molt perillós. Vull dir que això realment fixa't com ets tu, però clar, si vas amb bus, si vas amb tren, si vas amb el que sigui, pots fer-ho. I t'ho recomano. Tu què en penses dels temps morts? Els fas servir? T'agrada fer-los servir? O dius, no, mira, jo de vegades prefereixo no fer res. Perquè és veritat que vivim en un món en què tota l'estona tenim estímuls. I de vegades també està bé simplement no tenir cap estímul. Mirar al carrer, mirar, no sé, mirar al cel, no sé, mirar
al teu voltant i adonar-se d'on ets, perquè de vegades som tant al nostre món i estem tan amb contingut que dius no tenim ni temps per saber què pensem, perquè estem tota l'estona amb contingut, sí, amb contingut extern, diguem-ne, sí. No sé què en penses. Si t'ha agradat aquest petit vídeo, deixa'm un comentari, deixa'm un m'agrada, també et pots subscriure i ho pots compartir amb els teus amics i també et pots fer Patreon. Molt bé, doncs això és tot per avui. Que vagi bé. Fins aviat. Adeu.